Hola a totes i tots. Jo soc l'Edu del Barcelona Institut Cultural i res, en primer lloc donar-vos les gràcies per participar en aquest experiment que estem fent per intentar seguir connectats i connectades amb la cultura aquests dies. Vull donar les gràcies a la Calòrica, al Xavi aquí present, per compartir els seus espectacles i que ens permetin passar aquests dies de manera més agradable. Jo obriria de la manera més oberta possible i és que ens digueu què us ha semblat o quines idees teniu després de veure-la vist. No vaig tenir l'oportunitat de veure-la en directe i m'ha agradat molt, no? Perquè parla d'un tema que està molt en boga i molt en vigència, no? Però, bueno, sobretot, més que res que parlar de l'obra, pues jo, el que més m'ha impressionat una mica és que el fred que m'ha resultat una mica el no tindre l'experiència teatral, no? L'experiència d'estar davant dels actors. Clar, evidentment, el teatre, si és en directe, millor. Nosaltres ja, quan vam decidir, vam obrir durant aquest confinament, es va crear també una mica de debat d'obrir les obres o no, perquè el teatre, si podia anar a la contra nostra o no, a nivell del sector, no? Nosaltres ho vam fer com cultura a prop i una mena de ser solidaris i estar al costat de la gent. No és el mateix que veure en directe, però s'aguanta per... I, de fet, com que és un pla fixe, no? Permanentment teníem com dos actors que estaven donant l'esquena, no? I aquest punt de veure que és un espai rodó, que té una... El fet de que sigui rodó és fantàstic, vull dir, per fer un directe. I, en canvi, tu et quedaves amb aquelles esquenes, no? Et sabia una mica de greu. Però realment, a la que entres en tota la xerrada, o sigui, tot com va evolucionant, vas entrant en els personatges i en la seva situació i quan vam acabar l'obra vam pensar, hòstia, és brutal, ens vam quedar, no ens pensàvem en absolut que com vam començar acabaríem gaudint-la tantíssim. De fet, encara que estigués amb nosaltres a la sala, l'espectador sempre té una esquena d'algú, perquè l'espai, com heu vist, és quadrat, el públic el situem en quatre bandes i nosaltres estem al centre. Clar, sí que els actors i les actrius estem asseguts buscant les cantonades per donar el mínim d'esquena possible, no? Però sempre hi ha aquesta esquena i al final jugar a favor, no? És com donar el pla i el contraplà d'una pel·lícula, no? Pots estar veient, parla el que tens d'esquenes, però veus la reacció del que té davant i això dona una sensació també de cine i de la conversa real que s'està mantenint. I això ho sabien que passaria, no? Que sempre havia gent d'esquenes. Sí que el director fa uns moviments concrets per anar canviant, que els actors i actrius canviem de cadira de forma molt sutil, però així també l'espectador pot veure les cares de tothom en algun moment, no? Mira, us deia abans que una de les activitats aquestes, la primera que vam fer, que va ser amb un altre grup del Sandaro, la vam fer amb una obra de la Sala Flyhard i ara ens toca aquest Firefly, que són precisament propostes que ja de per si tenien el públic molt a prop, no? I que treballen amb aquesta curta distància amb els espectadors. Clar, no sé, Xavi, des del teu punt de vista, treballar aquesta obra d'aquesta manera, què creus que es guanya més amb aquesta proximitat respecte a d'altres produccions on tenia una distància major o una separació major amb el públic? Clar, la Sala Flyhard sempre són coses de proximitat perquè la sala és així, no? Sempre és dues bandes i és una sala petita. En el nostre cas, fer aquest espai va ser buscat perquè això, l'espectacle vam fer al Tantarantana, estàvem al Cicló, que vam estar 3 anys, aquest era el tercer espectacle. Durant la creació de l'espectacle tot anava aquesta conversa d'amics. Llavors, trobar que els actors i actors hem d'estar parlant a taula, no? Com quan quedes amb els col·legues i fas unes birres. I clar, fer-ho al taula normal, a la italiana, era col·locar els actors i actrius en una taula quadrada, molt raro, no? Com una santa cena, no? Al costat dos davant, i era com estrany. Llavors van decidir que que havíem d'estar col·locats uns al costat dels altres. Taula rodona i a parlar. Llavors d'aquí la senyora va dir, i què fem amb el públic? Perquè si estem així, sempre hi haurà dos d'esquena, serà una mica estrany. Llavors vam plantejar de col·locar la gent a dalt de l'escenari, fer 4 bandes, i que estiguessin molt a prop de nosaltres, per tenir aquesta sensació de conversa real i que els espectadors i les espectadores estiguessin dins d'aquesta conversa i molt a prop de nosaltres. I ens passa que molta gent té en directe, quan veu la funció en directe, que se li crea la sensació de voler participar en aquesta conversa, que té ganes de dir la seva a la conversa amb els actors, de dir jo penso igual que tu o no, estàs equivocat, saps? Crea aquesta sensació i és el que busquem. Moltíssimes gràcies per venir a tots i moltes gràcies tu especialment, Xavi. I gràcies per mantenir aquest interès pel teatre. Gràcies.